Bueno, l'esport en general és important, val? Perquè ens ajuda a créixer, ajuda a nivell motriu i sobretot vas inculcant certs hàbits saludables, val? Dintre de la, o sigui, el nen, que dintre de la societat que avui en dia tendeix a ser una mica, a tenir més obesitat, a ser nens que en comptes de a la nostra generació jugàvem al carrer, estàvem tot el dia al carrer, ara la gent juga a la consola, està més a casa amb els ordinadors i al final fer esport té aquesta vessant doncs, a part lúdica i sobretot a nivell d'hàbits, a nivell motriu, a nivell de coordinació i a nivell d'hàbits saludables sobretot. Bueno, primer, que la competició amb aquestes edats no ha de ser competició, sinó que ha de ser un vaig a passar-ho bé, vaig a passar-ho bé amb els amics. La competició és més ja quan ets adult, quan realment doncs, has d'intentar guanyar una medalla perquè sí. Per tant, s'ha de tenir en compte que els estudis són importants, que la majoria d'esportistes mai viuran de l'esport, per tant, han de tenir uns estudis, per tant, s'ha d'intentar compaginar-ho tot, no? Jo tinc dues filles i amb la nena gran anem fent, és un Tetris brutal, doncs intentar que ho faci tot i que arribi a tot, no? Llavors, has de buscar temps d'estudi, has de buscar temps d'esport, has de buscar temps d'esbarjo, perquè al final també ho has de fer, i compaginant-ho tot, al final tens tota la setmana repartida amb diferents activitats, en el qual doncs, et dona temps d'estudi i temps d'esport. De,